Al novembre de 2020 es va inaugurar el Lab Bonne Maison, un laboratori de polítiques públiques feministes que vol esdevenir un referent d'innovació en les polítiques de gènere. Un espai adreçat a dones de l'àmbit polític, directives i comandaments de l'administració pública, directives del tercer sector, emprenedores i empresàries. Hablar de liderazgo políticos y dentro de los liderazgos políticos, liderazgos feministas dentro de las mujeres políticas es muy importante. Des del Lab treballem entorn a la capacitació, la innovació, l'impuls de xarxes i la creació de coneixement. El Lab Bonne Maison ha arrencat el seu camí amb un seguit d'espais d'empoderament i d'actuacions adreçades a crear espais de reflexió i a ajudar a les dones a liderar la consolidació de les polítiques públiques en perspectiva de gènere a tots els pobles i ciutats. A través de la veu de dones rellevants de l'esfera política, acadèmica o de la societat civil, hem pogut abordar i aprofundir en temàtiques d'interès i actualitat. La aportación de los feminismos a las políticas públicas viene por una primera y necesaria crítica de la razón patriarcal. Sí que és una realitat que quan estàs en els llocs has de demostrar més el que fas i que te sents molt més observada. Ens tenim que atrevir, perquè tenim totes les competències i totes les capacitats i tota la preparació. Es necesario repensar la política. Es decir, y ahí es donde yo creo que es la tarea de las mujeres. La política està configurada com un traje masculino, ¿no? Es decir, está configurada desde una perspectiva totalmente masculina. Y por supuesto con el género hemos visto que los sistemas se comportan de forma diferente y tiene que ver con todos esos históricos de datos que veníamos aprendiendo. Durant aquest any hem format a 131 dones en lideratge feminista. 422 persones han participat en els cicles de converses. 109 càrrecs electes s'han format en polítiques de gènere. Volem canviar la manera d'exercir el lideratge, promoure un lideratge feminista que permeti exercir la capacitat d'incidir d'una manera efectiva i orientada a resultats i, al mateix temps, humana i responsable cap als altres i cap al planeta. Aquest és l'inici d'un llarg camí. Hem començat a generar una xarxa d'interrelacions i coneixences encaminada a potenciar la capacitat d'incidència política i directiva de les dones i el lideratge en clau feminista. Volem continuar amb les línies de treball iniciades orientades a reforçar el lideratge de les dones als ens locals, iniciar accions per promoure i enfortir el lideratge de les dones en el tercer sector, així com en l'àmbit de l'emprenedoria i empresarial. Promoure la creació de xarxes de dones transformadores i feministes i participar en xarxes de dones ja existents. Gràcies a totes per fer-ho possible. Construïm lideratges i ciutats feministes.